Tiberi gros. El sopar de pelar patates. Patates. Del dilluns al vespre. Això és el gran tiberi de la sopa. Què farem aquest any? L'any passat van fer posar-se amb els camarlans. Aquest any, Aquest any, saps que ja que sempre mengem massa carn, ja havíem parlat d'una altra cosa, per això tu i jo. Havíem parlat de fer mandonguilles amb sèpia. ja podríem fer-ho, però hòstia, que ens quedaran una feina de collons. De feina en tenim sempre, Arturo. Sí, sí. Però bueno, Bueno, apunta... haurem de començar abans. A les 3 de la tarda ser allà, S'encarreguen a la carnisseria, sí. la carn picada i I la sèpia te'n cuidaràs tu? sí, en aquell que la comprem sempre, aquelles grosses, fresques. Bueno, Va. També ho apunto també aquí. De primer farem alguna cosa o no? home, pots fer 4 pebrós d'aquells que hi poses formatge. Com una mica d'escalivada, no, també? No, aquells pebrós del piquillo amb una mica de, Ah, de sí. parmesà a sobre. Un parmesà a sobre, sí. Vale, llavors hi haurà l'embotit que haurà sobrat d'aquests dies. Sí. També farem un plat d'entremès i, bueno, i hem de bullir les mongetes. Una mica de mongetes d'acompanyament. Exacte. Del ganxet, Del ganxet. Del ganxet de la gent que ens els donen per aquí al poble. I triades, que no n'hi hagi cap de corcada. Bon dia, jo sóc en Xico Riu, membre de la SOPA, el meu company Jordi Guàrdia. i entre tots dos ens cuidem de els aliments, posar-los a tots en ordre, comencem el diumenge a l'hora de recollir, com fem la passada que diguem pel poble, la gent ens va donant, seran cebes, seran cigrons, seran mongetes, tot ho anem separant per el dilluns, que és el dia de pelar patates, que és el dia que poder més treballem, nosaltres dos, doncs anar-ho seleccionant tot. Consisteix, un grup pela patates, es posen amb aduells, en els aduells hi posem l'aigua perquè no ens se tornin negres, els cigrons amb el seu bicarbonat perquè es tornin una mica esponjosos per la millor cocció, les mongetes també, doncs amb aigua. Bueno, per la patata, pues, per la patata posem amb remull, posem, i pues, hi ha una màquina per anar tallant, que no quedin igual, posem en cubos, amb aigua, i deixem un remull. El dilluns, abans quan es plegaven tots els jornals a les 7 de la tarda, a les 9 del vespre anàvem a pelar patates i llavors, esclar, plegàvem a la 1. Però ara alguns, el meu cas jubilat, alguns altres que pleguen a les 3 de la tarda, doncs a partir de les 5 ja hi anem i llavors quan se'n ve a les 8:45 doncs ja anem a menjar una queixalada en un local que hi ha, doncs, que moltes vegades són 4 mongetes i un parell de xuies, no són farres d'aquelles que també ens agraden.